Bé, plantejaré tres qüestions, senyor Soler. Pues crec que no són massa faciletes, però en fi. Bé, el primer és un prec. Hem tingut coneixement avui mateix, esta vesprada, que la jutgessa ha decretat la paralització cautelar del procés de licitació de la contracta d'aigües de Gandia, fruit del recurs presentat per Aigües de Barcelona. Nosaltres volem saber quina repercussió té això i, per tant, crec que estem en el dret de demanar-li que a la major celeritat possible, si fos possible demà mateix, i si no el dilluns, es convocara una junta de portaveus en la que se'ns informara dels detalls que es coneguen sobre aquesta qüestió, perquè creiem que és d'una importància enorme, enormement elevada, per al present i per al futur de la ciutat. No només per les seves repercussions en el pressupost municipal que vostès van presentar per al 2013, sinó també per al futur d'aquesta concessió que en principi pensaven vostès plantejar-la per a 50 anys. M'agradaria, per favor, que prengueren seriosament en consideració aquesta proposta per tal que ens reuniren i que ens informaren i no ens assabentaren només per notícies o per qüestions externes a la Junta. Això és el primer punt. Repleguem aquesta proposta i aquest prec i només tinguem tota la informació i la puguem oferir o bé en Junta de Portaveus o en algun altre òrgan, reunirem els grups polítics per a donar aquesta informació.